M'heu entès? No? Simplement vos he preguntat com esteu amb els dits. Estem al col·legi Mare de Déu de la Vallivana, a Picassent, bona terra i millor gent. I per què he començat este vídeo fent lletres amb les mans? Molt fàcil, perquè el repte que plantejarem a l'alumnat d'este centre serà de formar paraules, però no amb els dits, sinó amb el cos. No patiu, que no volem que ningú es trenque res ni faça contorsions impossibles. Només volem que els xiquets s'estiren per terra i formen qualsevol lletra de l'abecedari. Més o menys, ai sí. Aconseguirà l'alumnat d'este centre superar el repte? Sí! Més fort! Sí! Heu calfat i tot, no?, per a fer este repte. Sí. Sí? Sí? No els diu molt convençuda, eh? Ui, estàs nerviosa, eh? Sí. Estàs nerviosa. I tu també estàs nerviós, no? Sí. És que és un repte molt complicat, perquè el repte d'avui s'anomena Tots amb mi. Hashtag Grans Paraules Challenge! Molt bé! Sé que vosaltres vos en recordeu de les normes, veritat? Sí! Heu de formar paraules amb els vostres cossos tirats a terra i que es puguen llegir clarament des de dalt. Però vosaltres sabeu quines paraules heu de fer? No! Ahí està la gràcia. Teniu que endevinar-les. La paraula que heu de formar amb els vostres cossos és la d'un monstre molt conegut valencià. Butoni. Qui més? Guaranxamaula. Dimoni. Bubota. Dimoni. Encantades. L'home dels nassos. L'home dels nassos. El nom del monstre que heu de formar amb els vostres cossos té banyes, és molt pelut i quan espanta diu bu. Butoni! Molt bé! Bu! Teniu 2 minuts per a formar la paraula Butoni! A la tarda! Però on aneu? On aneu? Ràpid, ràpid! A veure la B, com va la B? Ai, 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 ai! Ho aconseguiran, no ho aconseguiran? La B, molt bé. Bum. A veure la T, no! Així, així, hi ha un problema amb la T, no se sap bé què està passant. La T, ahí. I així estan massa separats. Estic patint, estic patint. No sé si ho aconseguiran o què. I, oi, el puntet de la I, eh? Això m'agrada moltíssim, el puntet. És un detallet. Sí, la N, què passa amb la N? Oh, a veure, sí, la B. La B està molt bé. La U, la T, oh, la N, ràpida. S'ha acabat el temps. Anem a revisar-ho. Bu... To... Ni ho ha aconseguit! Molt bé! Ho heu fet molt, molt, molt bé! I des d'avui sou part del Club Honorífic de la Colla. Així teniu uns obsequis. Vos agrada? Sí! I com sé que vos agraden moltíssim els monstres, vos he dut un. Sabeu qui és? Ara serà la mascota de vostra classe. Enhorabona! Yeah! I ara ens farem un selfie per a recordar este moment històric. Posem-se tots... La colla Convoya! Primer grup que supera el nostre repte i ingressa en la paret de la fama de la colla. Enhorabona! Que bé ho heu fet!
Ara queda saber quina serà l'escola que s'enfrontarà al pròxim repte. I ja ho sabeu, si voleu participar i acceptar un dels nostres desafiaments, només heu d'inscriure la vostra classe enviant un correu a l'adreça de la colla i una d'estes boletes podrà contindre el nom de la vostra escola. I el pròxim repte va cap a... l'Escola Jardí de l'Ateneu de Sueca! Atenció, xiquets i xiquetes de Sueca! Comenceu a entrenar com si anàreu als Jocs Olímpics! Però tranquil·litat, colla, que de segur ho aconseguiu! Bé, això ja ho veurem en la pròxima edició de... La Colla Challenge!